Hola, sóc Pablo Felipe Royan. Què és la bellesa? Un terratrèmol? Un volcà? Un tsunami? Quina por! La força bruta de la natura infinita es manifesta en cada temblor, en cada erupció, en cada onada, i em deixa mut. Bú! La bellesa es presenta en els fenòmens de la natura i és sublim perquè a partir d'aquests fenòmens on pot imaginar-se que el com infinitament superior, infinitament gran. Kant! Kant! La bellesa està en la fisis. Però a cas la fisis té una llei que la regís? Té un logos universal? Què s'amaga baix la infinitud i el dinamisme de la natura? Quin és el secret de la seva bellesa? Tal vegada és Déu, com a ésser creador, que posa ordre en el caos primigeni. Déu, on estàs? Cant, cant, cant! Cant, cant, cant! cant. cant, cant la violència i la brutalitat de la natura m'interpel·len com a subjecte. Però jo sóc un subjecte transcendental, lliure i autònom, i com a tal, prenc distància. Observe la natura sense entregar-me directament al plaer primari o al dolor que ella em provoca, sinó que puc distanciar-me emocionalment per a obtindre després un major plaer. Un plaer sublimat. Es tracta d'un plaer de tipus racional que obting no a partir de l'experiència de l'objecte, sinó a partir de la meva imaginació subjectiva. Kant. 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 Aleshores, la bellesa es troba realment en la natura o és una idea generada per la raó pura especulativa? a lo millor és producte de la criva que la raó pura, transcendental, fa de l'experiència sensible, fent-la passar baix les seues categories estètiques a priori. Amb això, tal vegada, la bellesa kantiana no siga en el fons que el com increat, sinó produït. Pot ser n'és més artificial que natural doncs, té més a veure amb la creació d'una imatge per part del subjecte que amb la seva constatació en el món com a objecte. Cant, cant, cant! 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 Cant! cant. cant. cant, cant, cant. cant. La bellesa no és un ideal naturalista. No es troba en la natura ni en els seus fenòmens. Si veiem bellesa en la naturalesa, no és perquè aquesta siga realment bella, sinó perquè nosaltres la veiem com si fos una obra d'art. Això ens revela, però, que l'ideal estètic no es troba en realitat en la creació divina, sinó en la producció humana. La belleza es artística, porque es en l'art donde se manifiesta el Espíritu absoluto. La belleza no está en la natura, sino que ella, Mateisa, es una segunda natura en sí y per así. La obra d'art es una creación del ser humano, un producto de la cultura, pero aquesta no existéis de manera independiente, nosotros, Mateisos, de manera externa en el món. sinó que la obra és la materialització de la raó humana. És es l'esperit fet món. Hegel! L'obra d'art presenta un contingut de veritat, però aquesta és percebuda com una aparició sensible. Com s'articula en l'obra d'art aquesta relació entre contingut i forma? entre essència i apariència. Aquesta tensió es resol entenent que l'obra ja no presenta la forma i el contingut de manera separada, l'essència i, per altra part, l'apariència, sinó que aquesta és essència que apareix, és la manifestació sensible de la idea. Hegel, Hegel, Hegel. Hegel, Hegel, Hegel. L'art ha mort. L'art mor i renaix en cada moment històric. Mor i torna a néixer. I torna a morir i renaix. Altra volta mor i naix de nou. Les formes i estils artístics canvien al llarg de la història de l'art, com també ho fa el contingut de les obres. Per això, el contingut de veritat és concret i històric i ens dona un coneixement sobre un moment en el temps i un espai determinat. Doncs l'obra d'art manifesta l'esperit de l'època en què és produïda. Hegel! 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 Quan una època defineix el seu ideal estètic, Després, la propera generació articula el seu propi com a negació determinada de l'anterior. Després de l'ésser, ve el no ésser. Després de la tesi, ve l'antítesi. La qüestió no és escollir entre una o altra, sinó rebutjar-les i alhora conservar-ne certa part per a poder superar-les en una síntesi. Així, la història de l'art avançaria en un progrés dialèctic cap a la realització màxima de l'esperit a través de la superació dels corrents artístics del passat. Hegel, Hegel, Hegel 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 Hegel, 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 Hegel. Hegel, Hegel. Hegel, Hegel. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Què és la bellesa? A es pot definir. El que és la bellesa des de dalt, des de la raó, no hauríem d'anar als objectes vells, a les obres d'art, per, per veure què és la bellesa? sense negar el moment de plaer que aquestes ens proporcionen construir un sistema estètic universal no va en contra d'això no caldria millor fer una estètica des de Baix que s'entregue a les obres particulars i no als ideals generals de bellesa estètica des de Dalt o estètica des de Baix Estética desde la academia o estética desde el art mateys. Kant, Kant, Hegel, Hegel, Kant y Hegel, Kant y Hegel, Kant, Kant, Kant. Kant, Kant, Kant. Hegel, Hegel, Hegel. Hegel, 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 Kant y Hegel.